La Judit té un objectiu clau i aquest és millorar la salut de les persones a través de l'esport. I quan parla de salut física i també mental. No sé si la Judit la gimnàstica artística aquella que fem els aparells, saltar... Era un salt d'imbarqui, un dia era salt d'imbarqui. Sortirà, més aviat o més tard, sempre surt, de el que et vols dedicar. I jo ja tenia com una il·lusió que tampoc sabia cap on arribaria. Pues bé, quan allà als 17 anys, 18, continuava amb els estudis, que això és superimportant, això sí, perquè per arribar a tindre alguna cosa, importantíssim, no deixar d'aplicar-vos i d'aprendre, perquè la vida és un aprenentatge en tots els sentits. I com més saps, pues, més lluny pots arribar també. Vale? Llavors ja gestionar cadascú amb les possibilitats, les pròpies limitacions, buscar que cadascú arribi on se proposa. Va ser emprenedora molt jove, amb només 22 anys, sempre molt enèrgica, va descobrir de ben jove que l'esport feia gaudir, però també l'ajudava a relaxar-se i a augmentar la seva capacitat de concentració. Perquè mentre estudiava, doncs anàvem al gimnàs a posar-me en forma. Perquè com que us he dit que per cap d'esport, doncs vam ballar en un gimnàs, a Montlleu-Cert, fa molts anys, era un gimnàs petitet. I quan fèiem el gimnàs, tal, m'encantava aquell món, veure gent, les classes superdivertides, ara doncs, fèiem doncs, bicicletes, ara fèiem doncs, aeròbic, ballar, dansa. El gimnàs va poder més que el de mestre. El de mestre està bé, però no sabia què fer. Clar, jo sol anava de clienta, era una clienta més. Però em va agradar tant que em vaig treure doncs, els títols pertinents per poder fer alguna cosa i el gimnàs va arribar. Per què no continuo amb aquesta lluita que tinc? Si el meu objectiu és tindre un... També em va despertar, per cert, tenir un negoci propi, eh? Ja estem parlant que tenia 22 anys, 20 anys, 21. Entre els 20 i 22. Llavors, se me va despertar aquesta ànsia de dir, ostres, si això fos meu, jo ara què faria si pogués? Clar, somia molt tot. Avui continua sent propietària i entrenadora d'un gimnàs, el seu gimnàs, l'Espai Esport. Bueno, me vaig a fer encara no, perquè era clienta. Jo li vaig dir, vols que faci alguna classe? M'agradaria poder treballar aquí. Mira, m'estic traient aquest títol, tinc aquesta inquietud, m'agrada tant, doncs no dic que no. I llavors, doncs mira, doncs vaig tindre sort, i al final també has d'insistir les coses, has d'invitar per allò. Vaig aconseguir que em donessin 2 horetes a la setmana. Recorda els seus inicis com l'època més màgica, alhora que complicada. Una noia jove emprenent un negoci tota sola, no era massa comú. Quan entres passa és preguntar, buscar algú que li pugui portar aquell negoci. Llavors ja vaig tenir l'oportunitat. Allí va ser un abans i un després de la vida de la Judit. A mi em va canviar tot. Quan vaig començar jo no va ser tot tan fàcil. Ara tot ha sigut molt bonic, però sí que és veritat que jo quan vaig plantejar a casa que em volia quedar al negoci del gimnàs, però que al principi, doncs, com tot, és una sorpresa i xoc que va ser. Però jo vaig insistir perquè sí, perquè estic treballant i m'encanta, vaig, bueno, també m'estaven ajudant a fer els cursets que feia. Bueno, un estil i una ronça, al final vaig guanyar, vale? la següent lluita, que era pues, poder accedir a tindre el negoci. Però les seves ganes, la seva il·lusió i les seves sensacions la van ajudar a fer realitat el seu somni. I allà portem exactament pues, 15 anys, des del 2007 fins a dia d'avui. Al llarg del col·loqui ens explica que les oportunitats molts cops les busquem nosaltres i que quan sentim alguna cosa no la deixem de banda i lluitem per tirar-la endavant. D'unes quantes anys et plantes decidius i si faig això que només hi ha homes amb aquest negoci i no funcionarà bé mentre fes això? Aquí unes preguntes més interessants que esteu fent tots, de veritat. M'encantaria també dedicar-me, perquè és que tot el que es pugui ajudar la gent i ensenyar-ho, que a mi m'agrada, jo soc una persona molt d'energies, molt de motivació. Jo una cosa, si no motive, me costarà molt fer-la. I hi ha gent que no, que ho fa tot, amb una facilitat. Jo crec, amb la motivació, jo crec que has de viure el que fas, perquè realment ho pots allargar més amb el temps. Dedicar-te a una cosa que no t'agrada, jo crec que a la llarga et pot crear una frustració.